vulguis. Amb aquesta targeta electrònica, els veïns del barri de Tremolencs, del carrer Montserrat Roig i del número 6 de la carretera de Vic, poden accedir a les seves àrees d'aportació per llançar els residus. En aquestes dues zones de la Garriga són les úniques on els veïns no fan el sistema de recollida porta a porta. La densitat de població és molt elevada, hi ha poc espai a les voreres i les característiques del carrer dificulten l'accés dels camions per recollir els cubells. Per això se'ls ha reservat aquestes àrees amb contenidors de reciclatge. Fins aquesta setmana, aquestes instal·lacions funcionaven sense control d'accés. Ara només en poden fer ús estrictament els veïns. El sistema es va implantant, es va consolidant, l'anem definint i acabant, i per tant ara ja han passat aquests mesos de prova, diguéssim, aquests mesos d'anar estabilitzant el sistema, i ja tanquem les àrees, per tant tots els veïns ja estan avisats que si necessiten venir a portar els seus residus, doncs han de poder-hi entrar només amb l'accés amb la targeta, que és la que obre la porta. Jo pujo la rampa amb la cadira, poso la targeta, obro la porta, entro dintre, descarrego cada cosa al seu punt i després quan surto, si se'm tanqués la porta, l'obro manual. Almenys no hi ha aquells contenidors plens de tanta porqueria. Tothom ho deixava a terra, deixava tothom allà, tot el d'allò. Això ho veig molt més accessible. L'Ajuntament ha deixat dos mesos de marge perquè tots els veïns i veïnes poguessin anar a recollir la targeta d'accés a l'oficina del porta a porta. Durant el temps que les instal·lacions han estat obertes, s'ha detectat un important ús de les àrees, sobretot a Tremolencs, per part de veïns que no són de la zona i que, per tant, sí que fan el porta a porta. Hem detectat alguna cosa que no era estrictament dels veïns, però en quant a volum ens referim, però no, en aquest cas d'aquí no ha estat res fora del normal. Ja amb les àrees tancades i sense que hi pugui accedir tothom, es podran tenir dades més fiables sobre el porta a porta a tot el municipi. Qui encara no hagi recollit la targeta ho pot fer a la Sala Andreu de Mason, on també es pot demanar la targeta d'accés a l'àrea d'emergència, disponible per a qualsevol persona de la Garriga, situada al costat de la deixalleria.